els exercicis que hem estat practicant durant la setmana, sempre i quan no hi hagi cap problema que t'ho impedeixi. Farem 5 repeticions de cada un. Començarem pels braços. El primer exercici, obrir i tancar fort les mans. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. El següent. Tancarem fort la mà com un puny i pujarem i baixarem el canell. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Continuem. Estirarem braços, palmell de la mà amunt i avall. 1, 2, 3, 4, 5. Perfecte. Ara doblegarem i estirarem els colzes. 1, 2, 3, 4 i 5. I per últim, aixecarem els braços a l'alçada del cap. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé, ja hem acabat amb els braços. Si no estàs cansat, ho pots repetir fins a 3 vegades. I si ja en tens prou, ens veiem aviat. Anem!